Tenim el problema. Està anunciat. I com el podem resoldre? El podem resoldre per escrit, parlant, o també parlant i amb el material. El material què és? Un tauler d'escacs i també aquestes llavors de pasta que es poden ajudar. Vale? Doncs res, llegim l'anunciat i comencem. Qualsevol dubte, preguntes. Hi havia una vegada un totpoderós rei indi que s'avorria moltíssim. Res l'entretenia, ni música, ni teatre, ni contes. Fins que un dia un savi anomenat Sisa li va ensenyar què eren els escacs. El rei es meravellà i li encantava. Aleshores, com a agraïment, li va dir que li regalaria el que ell volgués. El savi contestà: i un gra de blat per la primera casella, 2 per la segona, 4 per la tercera i així successivament fins a finalitzar cada casella del tauler d'escacs. El rei després d'escoltar la proposta del savi va pensar que allò era poquíssim. Creus que pensava correctament el rei? Ara és la teva hora de demostrar-ho. Doncs vinga, va, ara és la teva hora. Com ho podem demostrar, això? I pensa quina és la pregunta, també. A veure, Ho has de demostrar. Vale, amb això. Estàs segur que és així? Torna a mirar millor l'anunciat. La part important, te la pots subratllar o com vulguis. Però... I també pots mirar la imatge i tot. Clar, molt bé. Per tant, per la quarta, quan serien? sí, 5? Hem de trobar per què és així. Aquest patró. Seria 5? 6, 6. Perquè va sumant de 2 en 2. sí. Però llavors, la diferència entre... I per què aquí no poses 3, si va sumant de 2 en 2? Has de pensar què fa. Quina seqüència segueix? A veure. Sí, fa 2 seguides, es salta una i fa 2 seguides. 2 seguides. Ara es salta una, que serien 6, i llavors posa 7. I es posa 7. I aquí 8. No és així exactament. A veure si podem pensar una mica més. Si no, jo t'ajudo. La primera i la segona estan bé. I la tercera també, però la que ens feia és la quarta. La que no ens diuen. Vale? Com creus que continuaria la seqüència? 8, són 8, el doble. El doble, segur? Sí, perquè el doble de 2 és 2, el doble de 2 és 4, el doble de 4 és 8, el doble de 8 és 16. Molt bé, és així. Justament. Si pensem, ho acabem trobant. És la clau. Amb els escacs, com a la vida, com amb tot. Arriba un punt que és complicat de demostrar. Però simplement hem de pensar en la pregunta. És el doble. És el doble, però què ens diu la pregunta? És molt, Per què és molt? perquè si tu has multiplicat 16 per 2 són 32, 32 per 2 són 64, 64 per 2 són 124. I llavors, si vas sumant i sumant i sumant,
Podries arribar fins a 1.000 o més. Fins a 1.000 o més. Clar, per tant, És molt. s'equivocava, no entenc, el rei. I per què? Perquè multiplicant per 2 al final acaba sent molt, no entenc? Sí, perquè 124 aquí, el doble és 248. Després de 248 és 350... O més o menys, pots calcular més o menys. 358. El doble, clar. Mare meva. Seria més de 1.000 o no? Sí, jo crec que podria arribar. Perquè si és així, tot has de... Clar, sí, és tot. Llavors és més de 1.000. Llavors, seria moltíssim, no? Sí. Doncs, Albert, l'has clavat. Realment, saps quan seria al final? Això no pregunta el problema i tampoc era la intenció que ho calculéssim, Però amb càlculs exhaustius de matemàtics, en total eren 18 trilions. Saps quan són 18 trilions? És molt. Un 18 seguit de 23 zeros. I eren més de 18 trilions, però més o menys per arrodonint. Així que moltes gràcies, Albert. L'has clavat. T'ha costat una mica al principi, però després ho hem fet molt bé. Felicitats.